Som l'Aina i la Raquel i justament ara portem 4 anys formant part de la robòtica educativa del centre. Estarem treballant des de la First Lego League, competint cada any amb grups de diferents alumnes. Tenim un grup mixte i un grup de noies, tot i que aquest any potser tenim un tercer grup. I el que fem bàsicament és que els nostres adolescents, en horari extraescolar i de vegades també en un horari d'optativitat, puguin fer classes i puguin fer extraescolars que tinguin a veure amb la robòtica educativa, tant la First Lego League com VEX. Aquest any, a més, hem incorporat dintre de, com a projecte del centre, fer aquestes activitats que comentàvem de la First Lego, intentarem incorporar també VEX dintre del dia a dia de l'aula. Aquest any s'ha incorporat a segon d'ESO i es treballen dins la matèria de física i química, tecnologia i cultura i valors, i ara entendreu aquests tres àmbits. I a més a tercer d'ESO com una optativa de robòtica per començar a treballar aquesta programació dels robots. Per què aquests tres àmbits que us he dit? La First Lego League, el concurs, el torneig que es fa, consta de tres blocs. El primer bloc seria la programació. Ells tenen un robot que inicialment han de muntar, han de programar per fer un conjunt de missions. El segon bloc, que és el que treballem des de física i química aquest any, és la part del projecte científic. Han de desenvolupar tot un projecte per seguir el mètode científic que es treballa a l'aula, on a partir del tema que es presenta des del torneig han de desenvolupar, han de buscar un problema i arribar a una solució. L'últim bloc és el de valors. Es treballa sinceritat, que sàpiguen sobretot treballar en grup, que a vegades els costa molt, sobretot aquests primers anys de l'ESO. I es treballa molt des de cultura i valors i des del dia a dia que estem treballant, sobretot a l'extraescolar, que de veritat dona molta il·lusió a l'alumnat que tenim aquí al centre. I fins aquí la Lego.